no hi ha transició energètica viable, no hi ha transició verda possible si no hi ha els professionals i les professionals amb la formació necessària per poder-lo dur a terme. Perquè encara que planifiquem, encara que siguem capaços de pensar estratègicament cap on volem anar, que ho estem fent, de res serveix això si no hi ha en paral·lel aquest exercici de qualificació, de capacitació dels treballadors i treballadores, diria que dels milers de treballadors i treballadores, que necessitarem justament per materialitzar aquestes transformacions.